L'Ajuntament t'informa. Òscar, on vas tan carregat? Estic recopilant tota la informació de la ciutat. Com més informació, més possibilitats de tenir una gran idea. No t'has de complicar tant. Ara Barcelona obre les seves dades públiques, el que s'anomena Open Data, i les posa al web a l'abast de tothom. Que pràctic. Facilitar l'accés a aquesta informació permet crear noves empreses, nous serveis i fomentar la innovació a la ciutat. Òscar, què busques? Home, l'adreça on puc trobar tot això que m'expliques. Tranquil, pots informar-te de tot a bsn.cat/smartcity. Smart City significa pensar en les persones, impulsar Barcelona.